És difícil perquè hi ha moltes estructures de poder i els treballadors i les treballadores hem de saber manejar els fils, saber amb qui he de parlar, qui és amic de qui. El mateix sindicalisme s'està adaptant, perquè de què serveix tindre idees o teories si després no les pots aplicar? Realment important és els pactes amb el poder. Estar en la foto. Si et mous no surts a la foto, m'entens? Quina hora entres? A les 10.